Hi havia una vegada un drac que podia caminar, volar i nedar, el qual va devastar el poble de Montblanc, produint la mort en aquells que respiraven la seva alè. Davant de la temor del poble, el rei parlà amb el poble per fer un acord. A partir d'ara, donarem un parell d'animals de bestiar per tal de calmar la seva ira. Les ovelles es morien de por. Passat un temps, es van adonar que ja no hi havia bestiar i s'haurien de sortejar entre el poble. El poble va entrar en pànic. La princesa va treure un paper anunciant el pròxim montblanquí destinat al sacrifici. Era el seu. El poble va tornar a entrar en pànic. La princesa es va armar de valor i va començar el seu camí. Primer posar el seu guant blanc. De seguit, posar-se la seva cadena que li donava sort. I per últim, agafar la seva llança per poder combatir el drac. Uns minuts més tard, el pare trucà a la princesa. No sabia on anava. No es podia creure el que la seva filla estava a punt de fer. El pare, molt entristit, començà a plorar. La princesa, de camí a la cova del drac, trobà un cavaller armat de valor amb un cavall blanc per ajudar la princesa. La princesa s'avançà i lluità contra el drac, fins clavar-li la llança al cor per fer-lo morir. Allí mateix va néixer una rosa vermella com la sang. La princesa va collir la més bonica de les roses i la va oferir al príncep. El poble de Montblanc sortia als carrers per aclamar la princesa. En tornar al poble, el DJ va muntar una festa.